um bom pare, um bom marido e um bom sindicalista, que nos vai vender para o resto do mundo. Claramente figura dins el context europeu com um dos pensadors, en aquest cas concret, d'anarcosindicalisme i sindicalisme revolucionari, més potents de l'època. La conjunció entre anarcosindicalisme i cooperativisme el Joan Peiró la té com molt clara. La guerra es va perdre, la revolució que alguns havien dissenyat no va arribar. Els ideals de Peiró són vàlids per a una societat més justa a tot arreu del món.